Bueno, jo sóc Carles Moreno Tarazona, sóc un alumne de segon de batxillerat i este és el meu company Joan García. Sí, hem sigut seleccionats per a l'Olimpiada de Física per les universitats de València i la Politècnica i hem fet un examen i hem eixit entre 23 persones classificades. I per què decidireu participar a l'Olimpiada de Física? Jo sincerament, quan em van dir sobre fer l'examen, no estava molt segur perquè dic, bé, el faré, però no pensava ser seleccionat. Però dic, és una prova, mai havia fet un examen tipus este i volia també veure quin nivell tenia i no sé, he sigut seleccionat. No sé, m'ha agradat. Estàs content? Sí. Sí. I tu, Joan? Jo ja vaig participar en l'ESO a dues Olimpiades Matemàtiques i m'havia agradat l'ambient i a l'estar a batxiller encara no havia participat en ningun concurs com aquest i Enric m'ho va proposar i vaig participar per provar, però en cap moment pensava que anava a ser seleccionat. En què consisteix exactament l'Olimpiada de Física? És difícil estar ahí? Bé, doncs són problemes avançats, diguem, de tot el que hem donat a primer i a segon i també un poquet del primer any d'universitat, que és el que estem fent, diguem, a les classes que estem rebent. I sí, és més difícil perquè el nivell està prou alt i ens donen les classes professors d'universitats i costa un poquet adaptar-se. En què consisteix bàsicament estem abarcant, com si diguem, tots els temes de física, des de termodinàmica, dinàmica, fluids, condensadors, camp elèctric, estem abarcant tots els temes i a cada classe un professor ens va impartint les classes i anem realitzant exercicis que ens poden eixir tipus en les Olimpiades. O sigui que les Olimpiades, ara vos esteu preparant per a les Olimpiades i les Olimpiades seria sols un dia, fer unes proves i després ja se faria un recompte i les persones que hagin tret la major puntuació serien els que guanyarien l'Olimpiada. És com dels 23 que estem ara en València, faríem cap a febrer, estaríem fent classes cap a febrer i en febrer faríem un examen en què els 6 millors que traguen millor nota se n'anirien a les Olimpiades nacionals. A veure... Penseu que podreu arribar a la nacional? Esteu convençuts? Teniu esperança? No sé, jo crec que pot ser, però crec que ja és una victòria estar ja a les classes i crec que estic conforme amb el que he fet i no sé si podrà ser, però si ho és millor, està clar. Jo penso que ja té més possibilitats, perquè quan vam fer l'examen després ens donaven la fulla i sí que vam veure les posicions i a mi m'agarren el 22 del 23 i Joan, no sé si va ser l'octau, però jo què sé, estàs ahí, vas donant classe i més o menys tots tenim el mateix nivell i vas avançant, no sé. Que podria ser, podríeu arribar. I penseu que aquestes classes vos estan preparant de cara a la universitat, de cara al curs que ve? Si ja teniu decidit quina és la universitat que trieu i de més? Sí, jo crec que sí, perquè són professors que donen les assignatures que ens estan impartint a nosaltres són les que ells donen a la universitat i ens estan donant una mena de començament de primer, d'universitat, mesclat amb segon, de batxiller, i jo crec que sí que ens pot servir. De fet, els professors el que han dit. I a més també si nosaltres estem fent física és perquè potser anem a anar quasi tots a una enginyeria. Entonces, com les enginyeries quasi totes, moltes assignatures estan relacionades amb física i en temes relacionats que estem donant ara, tot això que estem donant ara el podrem aplicar d'ací uns anys, jo crec que estic segur. O sigui que en qualsevol cas profitós està sent i serà de cara al futur. Animaríeu altres estudiants a anar a unes Olimpiades? Sí, jo crec que sí, perquè és una experiència que està bé i que sempre he presentat un examen per a veure com estàs i per a veure com està els demés, te dona com una mena de previsió per a selectiu també, que és important, i veure com està el nivell i tot allò crec que és molt important per a preparar-te a tu mateix, per a la universitat.
I a més que tampoc perds res per presentar-te. Clar. O sigui, Enric mos ho va dir i se podien presentar tots els que volgueren de cada institut. O sigui que no perds res, una experiència xula. I tampoc no vos lleva tant de... Bueno, per exemple, m'heu comentat que esta setmana no podeu anar, però en general... Clar, temps, clar, lleva perquè són 2 vesprades, 3 hores cadascuna, però clar, si t'organitzes més o menys bé, i per exemple, com no són obligades, són voluntàries, si veus que una setmana vas més apurat, no cal que vagis, te passen després els apunts i ja està. I tu prepares. Molt bé, doncs espero que tingueu sort d'ací a febrer i en qualsevol cas que disfruteu d'esta oportunitat que esteu tenint. Moltes gràcies. Gràcies. Adeu.